passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Saps el que és Patreon? Una pàgina on pots ajudar-nos a millorar. I a canvi tens accés a contingut únic que només publiquem ahir. A rebre regals i entrar en sortejos. I tindre l'oportunitat de conèixer-nos i sopar junts. A part de tot lo anterior. Enllaç en la descripció. Què passa, gent del submón? Benvinguts de nou al nostre noticiari. En el que analitzem l'actualitat valenciana, més recent, especial i desconeguda. Sempre en valencià i en normes del Puig. Si vols conèixer totes les notícies i no perdre res de lo que passa en València, subscriu-te! I comparteix el vídeo per a que tot el món estiga al corrent. Esta setmana nos hem enterat de notícies de tota classe. Projectes ecològics, subvencions a favor del català, bendicions a banderes i tot el món espera com se celebrarà el 9 d'octubre d'este 2020 en plena pandèmia. Però comencem en un cas d'homofòbia en València. Notícies de societat. El president de la Junta Central Fallera, Carlos Galiana, denuncia els comentaris homòfobs que patia en les seues redes socials després d'aparèixer este passat mes de setembre de 2020 portant una còfia. Esta peça és part de la indumentària típica valenciana, tant la masculina com la femenina. Antigament se gastava per a subjectar els monyos, ja fora de dones treballadores com de cavallers que anaven a la batalla. Avui en dia s'ha reduït el seu ús en el vestit típic valencià d'home, però continua formant part d'este. Galiana ha volgut ressaltar la ignorància de les persones que l'han insultat per desconèixer les tradicions valencianes i ha enfatitzat l'importància del Dia de l'Orgull LGTBI. Si voleu conèixer un poc més sobre el Dia de l'Orgull LGTBI en València, així teniu un vídeo de quan estiguérem en el 2019. I continuem en un possible cas de corrupció. Un informe de CaixaBank veu contradiccions en el testimoni sobre l'estafa de la MT del Cap i Casal. El passat setembre de 2019, l'empresa municipal de transport, MT, patia un macrofrau de 4 milions d'euros, els quals s'acabaren en un compte de Xina. Segons l'encarregada de la gestió, Maria Rayón, esta entra només una volta a comprovar els comptes, però actuals investigacions afirmen que entra fins a 18 voltes durant el temps en el que se realitza l'estafa, algunes d'elles de matina i mentre estava de baixa laboral. Eixe mateix cas inclou altres dirigents de la MT, que també afirmaren entrar una sola volta, però hagueren aplegat a entrar, en alguns casos, fins a 26 voltes, algunes també de matinar. Se critica l'opacitat en la que se mantenen els acusats i la pròpia MT, així com la falta de responsabilitat del govern valencià. Esperem que se solucione tot. Ara notícies naturals, notícies ecològiques. València comptarà en un nou bosc urbà, gràcies a l'iniciativa europea Grow Green, que financia projectes en ciutats europees destinats a la naturalea. València comptarà en un nou espai verd que també afavorirà la protecció del patrimoni de l'horta. Este nou bosc se situarà entre el parc de Benicalap i la ciutat fallera, en una zona de solars i antics abocaors il·legals, en la que també estan dos de les més importants alqueries de l'horta valenciana, l'Alqueria del Moro i l'Alqueria de la Torre, actualment en estat ruïnós i per les que se ve reclamant la protecció i rehabilitació des de fa molts anys. En esta zona, darrere del Palau de Congressos, també se troba el nomenat Palau de l'Americà i altres cases senyorials. Se preveu ampliar el parc de Benicalap, però este nou bosc urbà serà un espai a part destinat a retindre l'aigua de les riuades i a ser un pulmó verd del Cap i Casal. Ara, una notícia no tan bona, i també per part d'Europa. La pesca tradicional valenciana podia desaparèixer per decret europeu. A principi d'este mes de setembre de 2020, la Unió Europea amenaçava en prohibir les arts de pesca menors en el Mediterrani per a preservar els fondos de Posidònia oceànica, lo que extingiria la pesca artesanal valenciana, que consta en més de 2.000 anys d'antiguitat i provocaria que centenars de famílies valencianes de pescadors se quedaren sense faena. Moltes d'elles seguint l'ofici familiar des de fa generacions. El sector pesquer valencià ha posat el crit en el cel, afirmant que són justament les arts de pesca menors o pesca artesanal el tipus de pesca més respectuós en el mig ambient, utilitzant mètodes com el tresmall, la veta i el palangre, que són de pesca selectiva i respecten els fondos de Posidònia. Els pescadors reclamen que per a la protecció dels fondos marins del Mediterrani, la Unió Europea hauria d'enfocar-se en les embarcacions recreatives que destrueixen els fondos marins en les àncores o en la terrible contaminació per plàstics que pateix la nostra mar, la més contaminada del món. En què se pareixen el valencià i el català? En què se diferencien? Depren a reconèixer catalanismes i les diferents ortografies en les nostres classes particulars, intensives, personalitzables i dedicades. Contacte en la descripció.
conservació. Esperem que puguem protegir el mig ambient sense tindre que renunciar al noble ofici de pescaor. Des d'este canal li volem manar molt de recolzament a les famílies de pescaors valencians. El seu ofici forma part de la nostra cultura. I d'això va la nostra pròxima secció, la nostra secció estrela. Notícies culturals. I comencem amb una notícia relacionada amb el catalanisme cultural. Escola Valenciana, la coordinadora de l'alumnat, pares, mares i professorat per l'ensenyament públic en valencià i la Fundació Sant Bori firmen un acord en apunt per a reforçar el contingut infantil i juvenil en català en la televisió valenciana. Se planeja modificar la programació de la cadena per a normalitzar l'ús del català entre la joventut, una medida que cau en sac trencat si se pensa en la baixíssima quota d'audiència de la nova televisió valenciana, que destinarà 230.000 euros a campanyes publicitàries per millorar la seva visibilitat. Nomenada com la cadena fantasma o la cadena invisible, a punt està considerada com una ruïna. La societat valenciana ha manifestat repetidament el seu desinterès en ella, per considerar-la un instrument adoctrinador de les polítiques independentistes catalanes. Iria reforçada per recent acord en entitats promotores del català, acusades de suplantació cultural o recolzament als presos polítics catalans com la pròpia Escola Valenciana. Seguim en el catalanisme. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua, la AVL, i l'Institució de les Lletres Catalanes firmen per primera vegada un conveni de col·laboració. L'acord tindrà una duració de 4 anys i contempla l'elaboració d'accions conjuntes en l'àmbit cultural i l'intercanvi d'escriptors entre Catalunya i València. Actualment la AVL presenta una disposició total a la col·laboració en institucions catalanes per part del seu president Ramon Ferrer Navarro, com el seu recent acord per a fusionar definitivament l'ortografia del valencià i del català, del qual podeu conèixer més detalls clicant en este vídeo, cosa que la podria dur fins als tribunals, per incomplir l'Estatut d'Autonomia Valencià, extralimitar-se en les seues funcions, falta de transparència o inclús politització. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua és actualment el major ens catalanitzador de València i font de s'autoritzar en 2014 per a definir el valencià. Ara, millors notícies per a la cultura valenciana. La Real Acadèmia de Cultura Valenciana, la RAC, publica la seva tercera edició de la documentació formal de l'ortografia de la llengua valenciana. Se tracta d'un conjunt de documents que argumenten els passos presos per a la creació de l'ortografia valenciana de 1979, conegudes avui en dia com a normes del Puig. En els documents se pot trobar informació sobre les normatives anteriors en les que estan basades com les del filòleg Lluís Fullana. Els acords firmats en 1979 i tota la documentació i criteris seguits per a l'elaboració d'esta ortografia, un document molt important per a la llengua valenciana i que pot descarregar-se gratuïtament a través de la seva pròpia pàgina web. Passem a parlar de banderes i pendons. El centenar de la ploma rep la benedició de la seva nova Real Senyera del Centenar i el seu pendó capitular. L'acte se celebra el passat dia 11 de setembre de 2020 en l'Iglésia de Sant Joan de la Creu en València. A continuació s'atorgaren les condecoracions de les Creus de l'Almoina de Sant Jordi, un acte molt representatiu per a València i per a la seva condició de regne, ja que el centenar de la ploma vela per la protecció de la Real Senyera Valenciana des de 1365, com a ordre militar i religiosa protectora de la representació del rei en València, la nostra bandera. Si voleu saber més sobre la Real Senyera Valenciana, cliqueu en el nostre vídeo, que vos apareixerà ahí dalt. Una bandera que és la protagonista del 9 d'octubre, dia de tots els valencians, però que per la situació actual, degut a la pandèmia de Covid-19, no pot seguir tots els actes en normalitat, inclosa la baixada de la Real Senyera, prohibit per l'Ajuntament de València i del que ja parlarem en un anterior noticiari, que pots veure clicant ahí dalt. Esta decisió, a pesar de causar molta polèmica, no evita que els excessos culturals li rendisquen honors a la senyera, com és el cas de l'Horral Penat, que li oferirà un té d'una porta tancada i sense públic, per evitar possibles contagis. L'Ajuntament, per la seva banda, preveu exponer la Real Senyera a l'interior de l'Ajuntament i que la gent pugui anar a veure-la, en un aforo limitat, un 9 d'octubre diferent en el que la cultura valenciana no deixa de ser la protagonista. Però espera, això no acaba així. Hem guardat les notícies més importants per al final. Anem a la nostra secció de política. El partit polític Avant Adelante, junto a los Verdes Centro Moderado, convoca una manifestació cívica i social per al 9 d'octubre, en resposta a la iniciativa d'Acció Cultural del País Valencià de mantenir la manifestació en favor de la llengua catalana i dels països catalans convocada per al 9 d'octubre. La manifestació convocada per Avant i los Verdes pretén dir textualment prou a Ribó i als catalanistes, acusant a interessos econòmics particulars i partidistes el genocidi de la llengua valenciana i la substitució d'esta per una altra. I sobre aquesta substitució lingüística va la nostra següent
qualsevol notícia. La polèmica cantant Samantha, artista de referència de la coalició Compromís, celebra la Diada de Catalunya defendent els països catalans. A més, insulta a la llengua castellana i a la ciutat d'Elx. L'exconcursant d'Operació Triunfo 2020, natural de Beniarrés, província d'Alacant, declara este mes de setembre en una entrevista que de convertir-se en presidenta dels països catalans, la capital no seria Barcelona, sinó una ciutat més random, aleatòria, com Elx. Ningú neixanta una de les ciutats amb més història i més importants de València, nomenant-la com una ciutat qualsevol de l'àmbit nacionalista català. Se suma a altres polèmiques relacionades amb la cantant, com qualificar el castellà com idioma del diablo al demanar-li en Operació Triunfo que parlaren sos pares en castellà. També són famoses les seues burles cap a personatges polítics contraris al nacionalisme català. La seua militància en el grup vandàlic Arran, acusat de destrucció de monuments, atacs contra les llibertats individuals i religioses i múltiples agressions i amenaces, la seua pertanyença a l'Ateneu Popular Arrels, un casal independentista català del seu municipi, i les contínues alabances del partit polític Compromís cap a la seva persona, inclús demanant oficialment el vot per a ella en Operació Triunfo. Actualment, la cantant goja d'un èxit moderat, centrat principalment en els veïns de Beniarrés, i només és aclamat pel sector social propenc al nacionalisme català. I bé, fins ací el nostre noticiari d'avui. Dóna-li un bon m'agrada i compartís el vídeo en tot el món. Subscriu-te, activa la campanya de notificacions per a més noticiaris en valencià, tan especials com este i en normes del Puig. Ací baix tens els nostres demés canals, el nostre correu a les classes de valencià i el nostre Patreon, on pots ajudar al canal i tindrà accés a contingut únic. Si has arribat fins ací, comenta en el hashtag No som països catalans, diguent-nos quina notícia t'ha impactat més. Nos vemos en un pròxim noticiari, però sobretot... No te baixes del submón.